El cementeri municipal d'Alzira ja compta amb una sala d'acomiadament de difunts. Es tracta d'unes obres d'adaptació d'una part de l'edifici del cementeri municipal que s'ha convertit en una nova sala d'acomiadament per tal que els familiars puguen tindre més intimitat i privacitat abans d'acomiadar-se dels seus difunts. Ens trobem en el cementeri municipal d'Alzira i concretament ens trobem en la sala de despedida del dol, que és una obra que està recentment acabada. Ens queda pràcticament ficar els mobles i ja ficar-ho en funcionament. Jo crec que a principis de febrer, si és possible, estarà ja en funcionament. I com funcionarà aquesta sala? Pues és una sala que l'han denominada despedida del dol, i que així poden vindre els familiars antes de que se passe al cementeri i a fer el seu soterrament, pues a fer l'últim moment, no? I aquest últim moment de sentiment i de dolor que se té quan se ve a este puesto a enterrar a un familiar. I sobretot, aquest tipus de situacions, dignificar-les. No és normal tindre que fer aquestes situacions de despedir el dol a la porta del cementeri, per això hem pogut rehabilitar aquestes tres viviendes, que eren viviendes que antigament, fa molts anys, així les habitaven els soterraors que treballaven en aquest cementeri. S'estaven utilitzant per a còpia de material. I el que han fet ha sigut, pues, d'alguna manera, també complir en el pacte de govern. Això era una de les medides que teníem acordades en el pacte de govern del Partit Socialista, Compromís i Esquerra Unida, bueno, i que avui ja és una realitat. A més, també s'han ampliat les dependències destinades a oficines i a arxiu i també obres a l'entrada per tal de millorar l'accessibilitat. A més, també hem millorat el que és l'accés a l'exterior, no? del cementeri, millorat l'accés perquè així també puguen, en la part exterior, tindre també un espai més digne i sobretot un espai reservat per als cotxes fúnebres i els familiars que venen en cada moment així a despedir els seus sers. També s'ha millorat el que és l'espai d'administració. Teníem una administració, pues, jo diria que molt cutre, no? Carinyo, s'ha deixat una oficina d'administració, pues, molt ampla, s'ha fet una nova sala d'arxiu, és important mantindre i conservar l'arxiu dels que estan així enterrats, tots els difunts, i bueno, pues, també dignificar l'espai, no? Dignificar l'espai també dels treballadors. En definitiva, millorar l'entorn i millorar el que és el conjunt d'aquest edifici. El projecte ha comptat amb una inversió de vora 200.000 euros. En aquesta sala el total ha sigut 118.000 euros i en la part exterior ha sigut al voltant de 80.000. És a dir, quasi 200.000 euros és que s'han invertit en millorar totes aquestes instal·lacions. Un espai amb el qual ara compta el cementeri municipal d'Alzira i que podria entrar en funcionament el pròxim mes de febrer.